Bernardillo, la Junta també està en streaming, també es pot veure? Sí. El link? Ens passaràs el link? Està al YouTube, és que Sant Cugat no ho passaré nunca a ningú. Ara us ho passo. Vale. Què faríem sense tu? Se te oirá por el... Pero tú tienes un travieso. Sí. Una mosca. Ja no tens Covid? No. És un negatiu. Ja és un negatiu. No t'has trobat bé. Aquí és un folio, segons que iba a coger y no cogí. No, pero sí. De la ley, que no la voy a leer, la ley. Pero si tú eso... Bona tarda, benvinguts a la sala de plens de l'EMD de Valldoreix. Donem inici a l'audiència pública, com és habitual sempre abans del ple. Li passo la paraula amb el Bernat Gisbert perquè prengui nota de les intervencions. Gràcies. Hola, bona tarda. Gràcies per ser-hi, gràcies president, gràcies a tots i a totes. Bé, qui tingui alguna cosa a dir, que ens ho faci saber i prenem. A veure, vaig anotant el seu nom. Maria Masferrer. Val. Maria Mas... D'acord. El senyor Orteu. Sí? I el senyor Cardoner. Val. Doncs endavant, Maria. Gràcies. Sí, així? Sí? Vale. Moltes gràcies. Bé, jo parlo en nom de l'Associació de Veïns d'Avinguda Baixador i per això llegiré, sempre ho faig perquè és una carta consensuada i no em vull deixar res. Benvolgudes i benvolguts, els darrers dies han estat força animats. Ens hem reunit amb l'equip de govern de Sant Cugat i dilluns vam estar al ple. Avui tornem a ser aquí, ja hi vam ser abans també. I així seguirem fent mentre no veiem que la realització del projecte d'urbanització i l'atorgament de llicències pels veïns d'Avinguda Baixador vagi pel camí que toca que vagi. Dit això, el missatge que ens va traslladar l'alcaldessa de Sant Cugat i que segur que heu vist als mitjans és la competència per aprovar el projecte consensuat amb els veïns de l'Avinguda Baixador és de la MD. Tingueu clar que cap projecte porta a l'èxit si els veïns no el recolzem íntegrament. En aquest cas, a més, l'esforç de gestió i econòmica que està realitzant l'Associació de Veïns estalviarà anys d'esmenes per al·legacions. Si seguim fent el camí que us hem demostrat que és factible, es pot corregir un projecte que encara té possibilitats de sortir correctament modificat des de l'aprovació inicial mateix. Per tant, les nostres preguntes d'avui són, en tinc 4. Volem que quedi constància i ratifiqui el senyor Puig, aquí davant de tothom, que ha donat instruccions perquè l'equip redactor BAC traslladi els 10 punts consensuats pels veïns i modifiqui el projecte per ser validat pels veïns de Baixador. Manifestem que si s'hagués fet així des de les primeres reunions, fa un any, on es van validar els 10 punts
i el tècnic no hagués intervingut sense respectar la voluntat del govern i dels veïns, haguéssim estalviat temps, energies i diners a valloreig. 2. Volem saber el termini màxim en què estarà llesta la modificació del projecte i quina és la previsió de data per l'aprovació inicial. 3. En cas que hi hagin poques o cap esmena, quin calendari preveu a continuació per aprovar-lo finalment? 4. Volem, a més, que ratifiquin aquí el compromís que el govern de la MD va traslladar fa més d'un any als veïns que es troben en espera de llicències. Obtenció de llicència, aprovació inicial del projecte d'urbanització. Acabem, doncs, amb la situació on, per decisions suposadament tècniques, faci que finques en idèntiques circumstàncies del carrer obtinguin la llicència i altres porten anys esperant-la i acumulant denegacions i recursos. Per últim, un prec, molts veïns ens han dit que no podien ser avui aquí perquè les hores són una mica difícils per compaginar amb família i treball. Els demanaríem que en algun moment hi hagués algun ple, si volen participació veïnal, que sigui una mica més tard perquè puguin assistir tots els que avui no han pogut assistir. Gràcies. Bona tarda, veïns de Baixador, Maria Masferrer. Bé, el que vosaltres demaneu, jo també ho demano. Sí, no cal que rigui. I abans que vostès ho demano. Clar, que no em sentiu. No, que dic, ara millor? Sí, val. No, que dic que el que vostès demanen també ho demano jo i des de potser abans que vostès, perquè darrere de tot això jo porto més de 12 anys ja darrere d'aquesta faraònica obra de l'Avinguda Baixador. Vam aconseguir treure les línies i vam aconseguir alguna cosa que semblava impossible, que era retirar-les o que desapareixessin. Després tot s'ha anat succeint jo diria que d'una manera com molt anormal, perquè era un fer i desfer continu. A l'Ajuntament de Sant Cugat no hi ha hagut manera d'entendre's. Des del primer moment jo tenia molt clar que teníem que fer un conveni per saber on estàvem i on anàvem i què passava amb cadascú, en cada una de les administracions. Aquest projecte es va començar fa 15 o 16 anys. I a partir d'aquí s'havien fet reunions i s'havien arribat a compromisos. D'entrada, el govern de Sant Cugat ja va dir d'entrada que compromís ni un, perquè clar, ells no tenien cap document conforme estiguessin obligats a fer cap cosa. S'havia negociat amb el govern anterior i el govern anterior havia fet una sèrie d'actuacions amb la línia de fer un projecte comú que era el retirar les línies d'alta per poder urbanitzar Baixador i per poder fer a Valloreig la plaça Centralitat. A partir de les últimes eleccions no hi ha hagut entesa. Hem intentat fer i fer aportacions i demanar col·laboració i moltes vegades ens quedàvem al camí, passaven 3 mesos, tornàvem a reclamar i això ha sigut un sense parar de problemes que ens hem anat trobant. Al final, nosaltres vam demanar a l'Ajuntament de Sant Cugat, després d'una aprovació de la Junta de Veïns d'aquí, que ratifiquessin, que acceptessin aquests acords. Avui hem enviat una altra carta dient que seguim esperant que ratifiquin els acords, perquè no ho han ratificat. I ha passat... Espera un segon que acabis i després... Avui ho hem tornat a reclamar perquè no estan ratificats aquests acords. I fa des del... exactament... Un és un decret de presidència del 29 del 4 del 2020 i
i l'altre és de donar de fet coneixement que s'havia aprovat el projecte de baixador amb data 18 de març del 2021. Això de Sant Cugat no ens han respost. A partir d'aquí, com això, altres coses. Digui'm. Espera un moment. Nosaltres, com dèiem a Sant Cugat, com ens toca ser xarxa de ping-pong, doncs anem portant la informació. Ja ens van dir, i en premsa ha sortit, i nosaltres hem vist l'escrit, de... No, espera, que todavía no he dicho el qué. Una resposta a algun plantejament de preguntes, que és la d'abril, crec recordar, del 2020. Desconeixem si el protocol o el procediment és el que estàs comentant que toca o no, però en qualsevol cas nosaltres, com hem dit allà i diem avui aquí, feu les gestions administratives que toquin perquè el tema tiri endavant. Si triguen un any en contestar tampoc ens agrada, però al final estarem aquí i estarem allà fins que hi hagi la resposta. L'històric està entès, el que expliques, perquè és el que tots hem viscut i n'hi ha veïns que el porten visquent molt de temps, però ara anem a fer els passos. Vull dir, la nostra intenció és fer un plan de ruta constructiu per tots i els històrics cada un que se gestioni els seus. Llavors el que falta, dius, és resposta que diuen... Del tinent d'alcalde de l'urbanisme a aquests dos acords que s'havien pres aquí, que vam comunicar a Sant Cugat i que no ens ha respost. Doncs entenem que això entre secretaris o entre governs us heu de posar d'acord. Nosaltres seguim amb la nostra via, que és les preguntes que hem fet avui, molt concretes del projecte. I en paral·lel la gestió que tingueu que fer, doncs entenem que l'anireu fent. Sí, dieu que l'històric no us importa i tot això, però l'històric... que cadascú sé com a... I ara si podem passar a respondre a les preguntes, doncs genial, perquè són molt concretes i crec que es poden respondre bé. Bé, les preguntes que fèieu era de BAC, quan trigarà a estar modificant el projecte, sí. Això es va acordar que vam tenir una reunió amb BAC i vam també demanar que pogués participar el representant dels veïns, el senyor Francesc Serra, com a tècnic, defensant les 10 punts que en el seu dia havíem acordat i dels quals tan sols s'havien modificat 4, no? Això està en marxa i estarà. Jo crec que està relativament ràpid, amb el plaç de setmanes o tal. Dius que serà dintre del mes de maig o juny, doncs segurament, però clar, prefereixo no dir cap data perquè si no ja teniu on agafar-me, no? En el bon sentit. L'aprovació inicial, després seguirà el tràmit de sempre, que suposo que estarà dintre els 15 i 30 dies habituals. També dèieu de ratificar que estem esperant la llicència, no? Els que teniu la llicència, doncs també, evident, quan estava el projecte, una de les condicions era, segons el tècnic d'urbanisme, que hi hagués el projecte aprovat.
Sí o no? Nosaltres el que volem que ratifiqueu és el que vau comentar Nosaltres el que volem que ratifiqueu avui és el que ja ens veu explicar fa un any quan vam fer les primeres reunions, i és el compromís per part de l'equip de govern de que es donaran les llicències a l'aprovació inicial del projecte, que és amb el que estem treballant tots. I entenem simplement que és així. Pues seguim pensant el mateix i tal. Perfecte. Escolti. Per què ho preguntem? Perquè les manifestacions d'alguns tècnics han anat en sentit contrari. Per tant, volien simplement ratificar que el compromís de l'equip de govern és el mateix que ens van donar fa un any. Doncs sí, quan vam dir, i a més ja dic això, i més quan si està el projecte ja per descomptat acabat, encara més raó, perquè qui potser demanava això doncs ho tindrà ja, no? No, però vull que quedi... Parlem-hi no te'n senyor, ho es diu. Dic, a mi m'agradaria que algú... És que hauríem de respectar el torn d'intervenció. Quin és el seu nom, sisplau? Albert, d'acord, després del senyor Cardoner li dono... Gràcies. Endavant. Soc jo ara? Bona tarda, sí? Orteu, de l'Associació de Veïns Montmany. Us vull fer un resum del xat de veïns que tenim, que som uns 170 veïns, la majoria de Montmany, que en diem alertes. 22 de febrer, aquesta nit m'han entrat al jardí, Montmany. 22 de febrer, a nosaltres també, Guineu. El 6 del 4, ha saltat l'alarma, persona al jardí, Guineu. 6 del 4, han entrat al jardí, piscina. 17 del 4, passeig del parc, han entrat a casa amb la meva filla sola a casa, que estava dormint. 17 del 4, l'arbre Conill, han entrat al jardí. 22 del 4, diferents veïns troben al bosc restes de bijuteria i caixes buides de joies. 23 del 4, un altre veí troba més restes. 17 de maig, 2 homes entren a casa meva, a la 1:30, carrer del Parc. 17 de maig, carrer Piscina, a les 2:30, 2 encaputxats amb ganivets obliguen els veïns a obrir la caixa forta. Una sèrie de xats, has respost amb tots aquests xats, i la pregunta és: què més té que passar? Quan més tenim que esperar perquè s'instal·lin les càmeres i la comissaria de policia? S'ha fet alguna cosa al respecte? Portem 2 anys que se'ns va prometre que en 2 mesos, que ja estaven a punt. La informació que tenim és que no s'ha fet res. Ni s'ha fet un estudi de les càmeres. Hem reclamat les càmeres, hem reclamat més gent, hem reclamat de tot. La comissaria que ens va explicar el regidor és mentira, perquè encara està el local en venda. Allò que ens van dir que potser es posaria la comissaria al local del BBV de l'estació. Ves que posa el local en venda vol dir que no es deu haver fet res. Llavors la pregunta és: s'ha fet alguna cosa? Què més té que passar? Els veïns estem realment molt preocupats. Ja ho veieu, cada 15 dies un atracament. Llavors, bueno, no es fa res. Ja el que ens preocupa és la seguretat. Que ens preocupa això al barri, vol dir que ens està passant cada 2 dies. Llavors, no fem res. No, jo estic dient que no es faci res. No, càmeres, ens ho vas dir tu, que fa 2 anys, en un mes es farà. Que hem estat reclamant, portem 2 anys i no s'ha fet res, així de clar. Perquè més que no queda evident, vostè ha vist més policia... A on tenim que reclamar? A baix, a l'Ajuntament? Hi ha un regidor que és de Seguretat Ciutadana, parlin amb ell a veure què els diu. Jo, des d'aquí s'ha reclamat tot. S'ha reclamat les càmeres. Quan fa que parlem de les càmeres? Bueno, doncs ja està, si encara no ho ha decidit, doncs jo què vol que li digui. Però nosaltres ho hem reclamat, bueno... No, ja ho sé, ja. Hem estat en reunions amb veïns i tot està en el mateix lloc. Manifestants als veïns de Montmany a l'Ajuntament cada setmana, per exemple. No ho sé, alguna cosa tenim que fer. Clar, és que estem dia sí, dia no, entrant en una casa. D'entrada ja li dic, jo d'això no en tinc constància. Mira, que tot això d'aquí és el xat d'alertes i això que la policia en té constància. Passi'm, sisplau, còpia d'aquests dies que vostè m'està dient, me'n passa una còpia que jo miraré els partis que tinc
els que tinc i els que no tinc no tinc, llavors veuré a veure si hi ha alguna comunicació d'aquest respecte. L'abril, maig, cada 15 dies. Cada 15 dies hi ha alguna cosa. Llavors, bueno. Perquè llavors, clar, se suposa que aquesta gent que escriu al xat va i ho denuncia també, no? Suposo que sí. Perquè evidentment no té cap validesa Jo parlo a vegades amb el que es diu si no hi ha una denúncia al darrere. Jo parlo a vegades amb molts que tinc contacte amb ells i em diuen que sí que hi ha denúncia. I aquests inclús ho confirmen al xat, ara ha vingut la policia. Vol dir que hi ha denúncia segur. Però passa, no us ho comuniquen ja perquè la policia ja ho troba normal, potser, no ho sé. No sé, però jo li dic que estem reclamant i que no hi ha manera. Ja. Però així anem un dia al ple de l'Ajuntament de Sant Cugat. Pel nostre intermediari sou vosaltres. Manem? Que el nostre interlocutor és l'AMD, no l'Ajuntament. Clar, no, però a veure, si entenc molt bé que evidentment vostè vingui aquí, nosaltres també prenem nota del que esteu dient, però em refereixo que nosaltres gestionem amb Sant Cugat i no hi ha manera, els famoses càmeres tenien que estar al cap de 2 mesos d'iniciar aquesta legislatura i hi ha gent aquí a la sala que és testimoni perquè ha estat amb mi a les reunions de que es va dir això i on estan? Doncs no hi ha manera. Reglament, no hi ha manera. El regidor ens va prometre això, el dia que va venir el regidor de Seguretat de Baix ens va prometre que en qüestió de 2 mesos les càmeres estarien a punt. Ja portem 1 any i mig. Ja, però a les càmeres tampoc és una solució. No, ja, però bueno, alguna cosa no sé què no, però si es demana més patrulles, es demana... Algo farien les càmeres. I s'està dient que tenim un problema, i, bueno, doncs no... Bueno, doncs sí, això, espera Clar, a veure... Algo greu, i llavors evident... el diari potser, no? Si passa algo greu i maten amb algú o algo, doncs sortim a l'avantguàrdia, llavors ens en faran cas. Evidentment, esperem que no passi res, no? A les cases, amb ganivets, i la gent, bueno, és que fa por, Bueno, de totes maneres, a veure, fem les coses també una miqueta, a veure, perquè clar, és molt fàcil amb un xat dir coses. Per això dic jo, tot el que no estigui denunciat no serveix. No, clar, però si ho diuen al xat jo no crec que s'ho inventin, No, Susana? Tu estàs amb el xat? No, la Susana també està al nostre barri, vol dir que... Bueno, a mi em van entrar l'altre dia. Bueno, però ja ho veu com a normal, la Susana no en fa ni cas. Jo vaig començar a cridar-li com un bot, i va saltar i s'enfadar. I ho has denunciat, això? No, perquè vaig veure que tenia... Sí, no ho sé, error meu, simplement com hi havia els gabinets nacionals de Jonata, perquè s'hi ha saltat. Bueno, hay un orden, si no le importa, respetamos el orden y después cuando acabe este... Sí, no, però no passi mal, perquè jo el que faré serà veure si en els partes que m'envien a mi, els que m'envien, hi ha alguna notificació d'això, perquè llavors veurem realment si resulta que... I si és veritat, farem alguna cosa o no? Si és veritat, a veure, clar que farem, tant si és veritat... Home, se suposa que el que estan dient és veritat i el que està passant és veritat. Però jo el que dic és, hi ha denúncies d'això, perquè si no hi ha denúncia no servirà per res. Jo crec que sí que hi ha denúncia. Bueno, però si resulta que teniu... No? No, si ve la policia et demana que facis denúncia, i la gent en fa. Jo tinc còpia dels partes, però si no estan els partes vol dir que no s'han denunciat. O no m'ho han dit. Ja, però és que la gent no vol demostrar res, el que vol és la solució. Això és veritat segur, llavors ja ho preguntaré, però ja tinc estarem amb ells. Els trucaré un per un i els preguntaré. Però segur que és veritat. No, però passa'm la nota, sisplau, del dia tal, no cal que em posis el nom del veí ni res, però potser sí l'adreça per poder-ho, diguem, contrastar. No, és la mateixa conversa. Sí, però hauríem de respectar l'ordre, perquè si no... Després, el senyor Morales, després la noto. Perfecte. Hi ha el senyor Cardoner, si no hi ha res més. Algú vol prendre... Vols dir?
Però sobre què és? Sobre esta pregunta de seguridad. Pues di. Bien, buenas tardes a todos. Yo tenía preparado una intervención para al acabar el pleno, en turno de preguntas por parte de los partidos, pero bueno, como ha salido el tema y la pregunta que yo tenía prevista es muy en línea de esto, si les parece la voy a hacer ahora y así también creo que aportará algunos datos importantes a este respecto. Según los últimos datos del informe dels Serveis Urbans, Mobilitat i Seguretat Ciutadana de Sant Cugat sobre les dades dels fets delictius, accidents de trànsit i casos ocupades de Sant Cugat, que han presentat aquest mes d'abril de 2022, ¿vale? Los robos a domicilio en los últimos 12 meses en Valdoreig han subido de 56 a 64. Es decir, hay un 14% más de este tipo de delitos comparando dos periodos de 12 años. Estos son datos oficiales de la policía, ¿vale? Denuncias efectivas. No confundamos avisar a la policía y que vengan para ver alguna sospecha con denunciar un robo efectivo, con que efectivamente hayan... O sea, pueden venir a muchas casas y a lo mejor eso no consta como robos, ¿vale? Los datos que yo aporto aquí son eso, que han pasado de un periodo de 12 meses, de abril del 2020 a abril del 2021, de 56 a 64 en abril del 2021 a abril del 2022, ¿vale? De año a año hay un 14% más, y esto es así. Y los robos con violencia e intimidación en los últimos 12 meses, lo mismo un periodo de 12 meses, respecto al mismo periodo de este momento, han pasado de 3 a 11. O sea, se han multiplicado por más de 4. ¿Vale? Estos son los datos oficiales de la policía. Entonces, al respecto de esto, yo la pregunta, que la reflexión que hacía era que estos datos son significativos y preocupantes. ¿Vale? Una preocupación, y esta es mi intervención tal como la tenía escrito, que refleja la opinión de los vecinos expresada en diferentes foros, redes sociales, conversaciones, etc. O sea que de alguna forma doy la razón a que lo que se comenta en los chats, aunque no tenga valor estadístico, sí que refleja un clima de inquietud y de preocupación por parte de los vecinos. Yo hago mía esa inquietud, ¿vale? Y es un tema, el tema de la seguridad, que siempre no se va a llevar a engaño a nadie, que siempre hemos defendido y hemos puesto entre las prioridades. Y creemos que no se están tomando las medidas que haría falta para atender a esta problemática. Y mi intención, al acabar el pleno, pero ya lo hago ahora y se lo transmito al señor Puig, era preguntar qué medidas han tomado para hacer efectiva o reclamar al tripartit que gobierna en Sant Cugat que se haga efectiva la instalación de las cámaras de seguridad que venimos reclamando desde hace años. Le iba a preguntar también qué medidas ha tomado para hacer efectiva o reclamar al tripartit que gobierna en Sant Cugat para que haga efectiva la apertura de la oficina de policía en Valdoreig que había prometido. ¿Y qué medidas han tomado para hacer efectiva o reclamar al tripartit de Sant Cugat que incremente el número de policías asignados a tareas de prevención y vigilancia en Valdoreig? Estas son las preguntas que quería hacer al final, creo que vienen un poco en relación con lo que se está exponiendo, y aquí dejo los datos objetivos de la policía por si le aportan a alguien más información. Muchas gracias. Evidentemente que hemos reclamado las cámaras, hemos reclamado tener más medios humanos para también vigilar y controlar, pero bueno, pues no ha habido ninguna aportación más. O sea, no hemos avanzado casi nada desde la última legislatura. Entonces, claro, sí, la comisaría se dijo que sí, que bueno, que ya habían incluso encontrado el sitio, que era en la plaza de la estación de Valdoreig, del tren, donde estaba la caixa de Tarrasa antes, pero bueno, es lo que alguno ha comentado, que está como cerrada y invento. Pues clar, però això ja et dic que és... Nosaltres qualsevol cosa que fem allà ja ho fem per escrit i demanem i enviem un mail i tal, però és que no, bueno, no es convoquen tampoc les reunions de Junta de Seguretat, se convoca una cada 5 mesos o 6, o... és una qüestió de voluntat d'entesa només. Com que no la fem nosaltres? Nosaltres clar que fem la força. Els veïns per tenir que fer la força. Bueno, doncs no sé, s'ha de pagar l'IBI o...
no volen pagar, com diuen aquests dels peatges. Bueno, doncs ja està. Evidentment seguirem reclamant i seguirem fent tot el que puguem i més, però ja li dic, però és que és una qüestió de voluntat. La senyora comentava i si l'alcaldessa havia dit o havia deixat de dir. El fet que digui l'alcaldessa no vol dir que tingui la raó amb el que diu. L'alcaldessa ens ha dit que no volia reunions amb tècnics i polítics, que els polítics es reunissin per un cantó i els tècnics per un altre. Bueno, doncs anirem solucionant les coses així. Em sembla que aniré ràpid perquè tenia unes preguntes, però les tinc que anar eliminant. Una era sobre participació, els pressupostos participatius, però veient el que va passar fa un mes, doncs suposo que no aplica fer aquesta pregunta, encara que tampoc no és excusa, però deixaré la pregunta sobre la taula. L'altra, veient que el president diu que la culpa és dels altres i que ell no ha fet res i que va perseguint, doncs no val la pena fer la pregunta perquè em contesti això, doncs no tinc cap ganes. I ja l'última era, segons explica la gent, era preguntar-li al senyor president si és veritat que vostè ja no viu a Valldoreig. O sigui, realment no passa res perquè l'alcalde de Barcelona vivia a Sant Cugat, el de Badalona vivia a l'altra banda. És normal que la gent busqui llocs millors per viure i sigui sent l'alcalde d'un altre. Però en una administració propera, on l'important és ser proper i conèixer la gent i treballar pel poble, realment xoca molt que una persona que estima el poble doncs marxi del poble però segueixi cobrant del poble. Llavors a veure si ens podria donar alguna explicació per tal que la gent no vagi dient el que sembla que va dient que només està aquí pels diners. A veure si pot donar una explicació que tregui aquests rumors. Gràcies. La gent que opina això, evidentment, no sap el que diu, per tant tampoc tinc res que respondre. Amb aquestes coses suposadament dites per la gent. Jo soc de Valldoreig, he nascut aquí, m'estimo Valldoreig, qui vulgui s'ho cregui, que no, no aniré pas a intentar convèncer ningú de res. Entén? Llavors jo segueixo treballant a Valldoreig, la meva família està aquí, jo tinc propietat a Valldoreig, tinc propietat meva a Valldoreig, per tant, el fet que jo m'hagi anat a viure en un altre lloc és donada a diferents circumstàncies a nivell meu particular i ja està, que m'han obligat a prendre una decisió que no volia prendre però he tingut que prendre, ja està, però que vinguin a dir que si faig o deixo de fer i que si segueixo cobrant de Valldoreig i tal, doncs com pot comprendre, qui opina així no em mereix cap comentari per la meva part. Sí, el senyor Mateu, sisplau. Disculpi un moment, aquella senyora d'allà darrere que abans li havia demanat la paraula, quin és el seu nom? Begoña, val. Després li dono el torn. Gràcies. Jo volia fer una reflexió en relació amb això de l'Avinguda del Baixador. I és... Sí. Com si fos un gelat. Molt bé. No, simplement és una qüestió. M'agradaria que algú, tots plegats aquí, féssim una reflexió del per què, amb aquest tema de l'Avinguda del Baixador, el tema de les llicències d'obra està vinculat estretament a un projecte d'urbanització de carrer, de forma genèrica i total. És a dir, jo entenc que per fer algunes coses i fer un edifici o fer alguna cosa, el fet que el carrer estigui urbanitzat i hi hagi un projecte és positiu, però no sempre, en tots els casos, és imprescindible. Llavors, jo crec que la reflexió és, per part de tota la gent que intervé amb aquests assumptes urbanístics, tant aquí com a Sant Cugat, es tindria que mirar cas per cas, perquè hi ha casos de finques que estan completament urbanitzades. L'únic que els hi falta és tenir la casa. Tenen accés a aigua potable, tenen accés a la llum, tenen accés al clavegueram, tenen batlla feta, tenen vado posat.
Llavors, per què amb una persona que està en aquestes circumstàncies se li ha de negar un permís d'obra? Quan en el seu moment se'ls va dir que no hi havia cap problema. Ara, si és una finca o un terreny completament despenjat de lo que és el carrer, que no té valla, que no se sap per on ha d'anar la valla, que no passa aigua pel davant, que s'han de fer moltes coses, entenc que se li digui no et podem donar el permís d'obra perquè depèn de l'urbanització del carrer, però hi ha altres casos que no. Llavors a mi m'agradaria que aquí tothom, inclús nosaltres, ens féssim la reflexió de dir per què això és així d'aquesta manera. Perquè hi ha una normativa que diu que si tal, no sé què, no sé quants. Jo crec que les normatives s'han d'interpretar. Vull dir, no sé. Clar, vull dir, no sé, reflexionem-hi tots plegats. Els que es dediquen, els arquitectes municipals, que es dediquen amb tot això, que no s'ho mirin tot baix al mateix prisma. No es pot donar perquè hi ha una junta, algú va dir que no podia ser. No, mirem-ho punt per punt, perquè pensem una cosa, de la manera que van les coses, han passat 7 anys, poden passar-ne perfectament 10 més. Dintre de 10 anys, molts de nosaltres aquí ja no hi serem, esperant que ens donin el permís per construir la nostra casa. Mentrestant anirem pagant lloguers perquè no es podem construir la nostra casa perquè hi ha un senyor o uns senyors que diuen que no, perquè com que el carrer no està asfaltat ni hi ha projecte d'urbanització, sinó que s'està estudiant el projecte, doncs no es pot construir una casa a un senyor. Cada dia que passa és un dia menys que podem disfrutar de la nostra finca i de la nostra pròpia casa. Pensem-hi, sisplau, pensem-hi. Aviam si a la pròxima reunió algú té una idea i diu mira, podíem fer de més i de menys en segons quins casos, no sé. Jo em sembla que el que estic dient no és cap disbarat. No pot ser, no pot ser. Aquesta actitud radical, pum! Jo sempre em va fer gràcia una vegada que vaig fer un viatge, vaig anar a Egipte i parlava amb un taxista i em va sobtar molt. Què passa? Sí, i va fer molta gràcia el taxista aquell, no parava en cap semàfor i li vaig dir, escolti'm, com és que vostè no para els semàfors aquí? I em diu, no, perquè no ve cap cotxe. Per què haig de parar? No, perquè està vermell. Bueno, sí, si està vermell s'ha de mirar si venen cotxes, si no venen cotxes pot passar. Qui té raó? No ho sé. Reflexionem-hi. Sí. Ja està? Sí? Hola? Bona tarda a tothom. Jo volia dos coses només, ara. Dos petits apunts. Un, amb la línia que has comentat tu, sobre els robatoris, aquesta sensació d'inseguretat, que ja sabeu, els més viejos del lugar, que esto viene ya de hace muchos años, que hace que los más viejos del lugar sabéis que esta sensación de inseguridad ya viene de muchos años, montamos lo que montamos, etc. Lo que sí a mí me sorprende como ciudadano es que cuando tú tienes un problema con otra persona, pues si no te entiendes, pues te vas a un juzgado y ahí te dan un juez una sentencia. Y luego te vas al siguiente, que es audiencia provincial. Y luego, creo que es así, ¿no? Y luego te vas al Superior de Justicia de Cataluña. Y luego, si no te hacen caso, te vas al Supremo. Y si no te hacen caso, te vas al Constitucional. Y si no te hacen caso, te vas a Europa. Eso es cuando dos personas o dos entidades no se entienden. Entonces yo lo que veo es que históricamente el Ayuntamiento de Sant Cugat y la MD de Valldoreix han pasado por etapas como los matrimonios o las parejas, ¿no? O sea, vamos un poco así. Y en estos momentos parece ser que la situación, pues por lo que percibo, no es la más, digamos, la más cariñosa, ¿eh? O sea, yo te digo algo y tú no me contestas y ya te espabilarás. Bueno, mi pregunta es, ¿no hay nada que una administración local como Valldoreix pueda hacer ante una negativa manifiesta por conducto notarial de que no contestan? Porque es que incluso se le podría llamar a la alcaldesa de Sant Cugat maleducada.
Es decir, si no contesta durante unos meses, ¿usted por qué no me contesta? Es como si yo le digo buenos días, ¿por qué no me dice usted buenos días? Es decir, es que empezamos porque es que hay un ayuntamiento maleducado. Y a partir de aquí todo lo que cada uno le quiera añadir a eso. Yo no voy a entrar porque estoy bastante desengañado de todos estos temas, ¿no? Lo único que digo es que me parece que algo se podría hacer. Algún mecanismo debe tener la administración local, la pequeña administración local, para dirigirse a la gran administración local y decirle, te exijo que me contestes. Dime que no. Dime que me lo voy a pensar y tardaré 7 meses. Pero la callada por respuesta a mí no me cabe. Acabo de hacer 70 años y no lo entiendo. Entonces, lo que no entiendo, no lo entiendo. Y acabo. En Mossèn Jacint Verdaguer, al lado de las bebidas, donde está la tienda de las piscinas, hay un poste que se nos va a caer. Estamos exactamente igual. Es un poste que tiene que venir Endesa. Endesa, ese poste está así desde diciembre de 2021. Han pasado ya pues 5 meses. 150 días. El poste no está anclado en el suelo, está en superficie del asfalto. Otro poste en el que este se apoya, este que no tiene absolutamente ninguna sujeción, y hay fotos en la MD, este poste solamente aproximadamente tiene esto metido en el asfalto, porque se ve perfectamente otro trozo prácticamente así, salido hacia arriba. Eso aguanta un tendido eléctrico. Y esos postes están en una zona de carga y descarga, protegidos exclusivamente por una triste valla de las que ponen en las obras que una furgoneta que tire marcha atrás y que tenga muy mala vista el pobre conductor, como me pasaba a mí antes de operarme de cataratas, se lleva los postes por delante. Y habrá una desgracia. Se caerán los postes a la calle. Y por esa calle pasamos todos. Entonces, eso no es un problema de la AMD, yo lo entiendo, es un problema de Endesa, pero volvemos a lo de antes. No se puede hacer un acta notarial, no hay un mecanismo que la administración local pueda exigir. Se puede ir al juzgado, pregunto, y lo pregunto, y no lo pregunto para que me contestéis, porque seguramente no se puede contestar ahora, pero ¿se puede poner una demanda en un juzgado? ¿Puede la AMD ir al juzgado de guardia y decir, oiga, mire, estos postes se van a caer? Es de Endesa, y aquí tiene usted 17 veces que le he llamado, 42 cartas que le he enviado, y pasan de mí de una manera imperdonable. Entonces, oiga, porque aquí habrá una responsabilidad civil si pasa algo. Y bueno, pues vaya usted a saber lo que puede pasar. En definitiva, y yo quiero pensar, porque si no, vaya porquería de país, quiero pensar que cuando dos administraciones no se entienden, tiene que haber un organismo superior que ponga algo de orden, porque si no, ni cámaras, ni más policías, ni arreglaremos los postes, ni haremos nada. Bueno, pues ya está. Perdonar, tengo que ir a dar clases a un grupo de ucranianas. Disculpen, Disculpa que te he robado el tiempo, Perdón. Tranquils que seré breu, perquè, entre d'altres coses, ja els meus veïns ja han fet menció de la problemàtica de la falta de seguretat a la zona de Montmany. Però a mi el que em sorprèn, negativament, haig de dir, és l'actitud amb què es reben aquestes queixes. Si m'ho permeten, el llenguatge no verbal que estan exhibint a mi em sorprèn soberanament, perquè sembla que adopten una postura defensiva per comptes de ser, d'escoltar i de dir prendrem una actitud més proactiva. Tampoc em serveix que, com deia el company que ara ha marxat, que no ens responen, Sant Cugat, com que no ens respon? Com que els tracta igual com si fos un ciutadà més? Tenim una entitat municipal descentralitzada amb les seves competències amb un alcalde. No ho entenc, no ho entenc. I a més,
la seva intervenció de aquestes referències que estan en el xat tenen totes un suport d'una denúncia? A veure, no crec que haguem de venir aquí a provar cada una de les coses que li estem dient. Li estem traslladant una queixa, una preocupació que tenim perquè sabem que estan entrant a les nostres cases i entren ja amb ganivets i amenacen a la gent perquè obri les caixes fortes i s'emporten les coses. Entenc que amb un mínim d'empatia hauria de ser suficient com perquè com a mínim, i jo no ho sabia perquè fa poc que visc aquí, jo no sabia que ja hi havia aquest tema de les càmeres en marxa, però seria com a mínim suficient com per reprendre el tema amb Sant Cugat i demanar que això arribi a bon port o que la policia, com deia, tingui aquí un local. No sé, entenc que no és ni la resposta que esperàvem ni la resposta adequada d'una entitat municipal. A veure, d'entrada demano disculpes perquè no és la meva intenció, ni molt menys, tirar pilotes fora o eximir-me de culpa o tal. L'únic que des del posicionament de vostès al posicionament nostre, clar, hi ha un abisme perquè vostès ara ho reclamen i ho estan dient, lògicament amb raó, però que nosaltres portem mesos o portem anys reclamant tot això. Clar, quan vostè ens ho diu un altre, i llavors encara que sigui, com diu el senyor Morales, que és el que ha marxat, que es té que poder reclamar, doncs clar que es pot reclamar i és el que fem, però és que al final l'única opció que queda és que és actuar a la brava, perquè clar, si resulta que... Clar que sí, però sí, bueno... Ja, però és que ho estem fent contínuament, vull dir, i tots en seguretat, amb el Guiu de Baixador, amb tots els... No el sento, no el sentim. Jo he notat que hi ha molta més vigilància, es passen molts més cotxes de policia pels carrers que abans. De tant en tant van helicòpters. Els xerrissos, quan passa l'helicòpter per aquí, se'n van allà, i llavors el cotxe per aquí se'n van allà, està clar, no? Però tampoc és que no s'hagi fet res. De totes maneres... Jo crec que algú s'ha fet. De totes maneres, a part que la Duart i els seus veïns puguin denunciar, està bé tenir constància que l'AMD ha fet tantes vegades aquesta reclamació perquè així, quan aquests veïns vagin a la premsa, podran demostrar que vosaltres heu fet el que teníeu capacitat de fer, perquè el tema és aquest, que no és que estigueu... O sigui, vosaltres sou els gestors, són els gestors, i si han fet tot el que podien, fantàstic, altre cop no, ens donen les armes per anar a la premsa i poder-ho explicar. Escolti, l'AMD ha fet tot el que podia, perquè mira, aquesta instància, aquesta, nosaltres hem fet aquesta denúncia i aquí el que no respon és que nosaltres ens és igual, el que volem és que ens responguin, que és el mateix amb l'Avinguda de Baixador. I per això anem a tots els plens i seguirem anant. O sigui, si no, quan ens donen una resposta a una contestació anem a l'altra i ho veiem. Sí. Però, o sigui, fem això, si vostès han fet totes aquestes instàncies, està bé que els diguin als veïns, perquè així quan parlem amb la premsa o amb qui hagi de parlar, doncs
no hi ha cap altre recurs dintre l'EMD, doncs que ho facin ells des de fora, per tant, amb la premsa, que és el tercer poder, figura. No, està clar, són molt lliures de fer el que vostès creguin, no? Jo quan estava explicant el de baixador, aquí hi ha la carpeta i els hi puc ensenyar el que m'ha reclamat perquè no ens han contestat. Jo, si no tenim resposta d'això, el secretari diu, bueno, estem bloquejats, no podem fer res. No ens sentim, Vull dir, és que... Juanjo. Sí, intentem no convertir això en un galliner, sisplau. Si algú vol dir alguna més que ho comenti, si no li dono la paraula a la senyora Casta que volia dir alguna cosa i ho tancarem aquí. Susana, quan vulguis. Algú vol dir alguna cosa més? No? Endavant, Susana. Senyora Casta. Gràcies, Bernat. Jo volia parlar, però entenc que primer és l'audiència pública, primer heu de parlar vosaltres i després nosaltres si hem de dir alguna cosa. Jo també hi havia una pregunta pel president sobre el baixador, perquè jo li vaig demanar fa temps, perquè clar, és veritat que ens acuseu a tots, vull dir, de no fer res, i jo ho entenc, el vostre emprenyament. Jo la veritat és que potser si estaria al baixador estaria més emprenyada que vosaltres. Però és cert que jo li he demanat des d'aquí, i alguns dels meus companys també, primer que ens passin les esmenes, que gràcies a ells les tinc ara, les esmenes que van fer al projecte als veïns, i després tots aquells arguments que ha utilitzat el servei tècnic de la casa per treure 6 d'aquestes esmenes, i encara no tenim absolutament res. Jo des del primer moment els vaig dir als veïns que es moguessin. Penso que és el consell que s'ha de donar i ho sento si això no queda bé, però davant de segons quines actituds el millor és moure's. No, però a veure, el millor és moure's perquè jo ho faria, jo és el que faria. Però és cert que és veritat que aquí s'han dit una sèrie de coses que jo trobo que s'han d'aclarir perquè no són justes ni estan bé. Jo des del principi, quan el president ha dit que s'havien de ratificar, Sant Cugat havia de ratificar uns acords que es van prendre aquí, són uns acords d'una moció que es va presentar aquí sobre el baixador, i un dels atesos posava que vam tindre que treure'l, i era un atès que van posar des de l'oposició, que es donguessin les llicències. I això es va treure perquè teòricament deien que no es podien donar les llicències. Aquests acords que es van fent aquí són d'aquí. L'Ajuntament no ha de ratificar absolutament res, simplement són acords d'aquí. I ja està. I després no oblidem mai que cada vegada que s'ha urbanitzat un carrer aquí a Valdoreig l'hem urbanitzat nosaltres, perquè nosaltres som competents. Així com diu la senyora del final, que no he escoltat el seu nom, amb seguretat no ho som, sí que és veritat que per urbanisme sí que ho som, només si es canviés el PGM. I jo hi havia una pregunta que volia fer, perquè ja una vegada més, una mica més de tranquil·litat, te mires el projecte, em sorprèn molt que hi hagin, que he llegit, jo estava convençuda que això no passava, que és afectacions de parcel·les pel planejament. La meva sorpresa és que nosaltres en cap moment ens van dir que estava afectat, que hi havia parcel·les afectades, i que això està com a banda del projecte, o sigui que econòmicament es tocaria d'una altra manera diferent. Home, des de l'oposició ens agradaria saber exactament quan costarà aquest projecte a l'administració, ja no només a vosaltres, sinó a l'administració. I això nosaltres no ho sabíem. El fet que suposo que si aquestes parcel·les estan afectades s'arribarà a negociar amb els veïns de les parcel·les afectades, si és que s'arriba a algun acord, i s'haurà de pagar alguna cosa, perquè no ho donaran gratuïtament. I això sí que ens agradaria saber, que no torni a passar un altre cop, el mateix que el projecte del pàrquing, que ens van dir que costava una cosa i després va costar més per històries com aquestes. Llavors a mi m'agradaria aclarir de cara a la meva feina, que és una mica veure què s'està fent des del govern de l'EMD. Jo el que crec és que els veïns del baixador teniu tot el dret del món a estar molt enfadats, és normal que esteu enfadats, però també és veritat que aquest projecte s'ha d'aprovar aquí. Dóna igual la resta. Una altra cosa és que després es facin el que s'ha de fer amb el conveni amb Sant Cugat per pagar, no pagar, a veure qui fa el què, però aquest projecte s'ha d'aprovar aquí.
I això crec que ho sabem tots. Llavors, tornar a dir que el Sant Cugat per aquí, Sant Cugat per allà, jo penso que no és de rebut el fet de les teves propres responsabilitats donar-li la culpa a un altre. Jo penso que hem d'assumir-les, igual que vam assumir, i jo vaig donar suport al govern perquè parlés amb els veïns i que aquest projecte, que era caríssim, vosaltres el pugueu avaluar i pogués retallar on es podia. També és cert que el que he de dir és que no crec que sigui raonable dir que sempre la culpa és d'un altre. I respecte a seguretat, he de disculpar-me perquè és veritat que a mi em van robar l'altre dia. Van intentar entrar al parc per la tanca, jo vaig sortir, vaig veure un tio que s'estava intentant colar, em vaig tornar boja, vaig començar a cridar. La policia m'ha dit 2 cops que no faci això, que no ho faci, però em empenya molt, vaig començar a cridar i tal, però no vaig fer la denúncia. No vaig fer la denúncia i això és un error. És un error, és culpa meva, és un error i això no hauria d'haver fet i és un error. I la penso fer, encara que sigui tard, la penso fer. Que ho sàpigues, Edu, la penso fer. Però també és cert que la responsabilitat no és nostra. I llavors és de l'Ajuntament de Sant Cugat. Aquesta sí que és de l'Ajuntament. Seguretat és de l'Ajuntament de Sant Cugat. Però a mi m'agradaria saber, quan el senyor Puig diu tantes vegades que ha presentat documents, que ha enviat coses i requeriments i no sé què, que se'ls pot fer arribar. Tota aquesta quantitat de peticions que ha fet l'Ajuntament de Sant Cugat, si ens pot fer arribar aquestes peticions, des del primer de la legislatura fins ara, totes i cada una d'elles. Perquè així potser els altres també tindrem força per anar a l'Ajuntament i dir, escolta'm, aquí està passant això, comença a ser greu. I ens agradaria donar recolzó. Vostè ja li va dir, jo el recolzava per reclamar a l'Ajuntament de Sant Cugat més policia aquí a Valdoreig. I li vaig dir de presentar una moció. Vostè al final va dir que no, doncs no. Però jo continuo recolzant que aquí necessitem més policia. Sabien que la policia no només és per, com ha dit l'Eduard, sinó també la policia ajuda, perquè jo recordo aquelles reunions que es van fer aquí sobre seguretat, que van tenir un èxit tremendo, que va ser iniciativa de vostè, i jo això li aplaudeixo, i recordo que va ser molt important que la gent pogués saber de primera mà el fet del que s'estava fent des d'aquí, des de l'Ajuntament de Sant Cugat, i sobretot com impedir segons quines situacions. O sigui, la policia es va posar a mà dels veïns per poder ajudar-los amb el que fos possible, i vostè també. I això va ser una bona gestió per part seva. Res més, prometo que aniré a la policia a fer la denúncia, prometo. En resposta al que vostè esmentava, li tindrà que preguntar al secretari que està equivocat, perquè li tindrà que dir al nostre secretari que està equivocat, perquè segons vostè ha afirmat que això era una cosa que s'havia aprovat aquí i que no necessitàvem la ratificació de Sant Cugat. Home, i el secretari és el que ho està reclamant. Parli amb el secretari. Ja ha parlat amb el secretari. Llavors vol dir que jo no dic la veritat. No sé, és una cosa, Sant Cugat. L'Ajuntament no ha de ratificar els acords d'aquí. Senyor Puig, és que no ha de... Bueno, doncs estic jo equivocat. El secretari m'ha enganyat, m'ha dit una cosa per una altra i amb ella li he dit la veritat. Cap problema. Que volem que els que ho facin, això és una altra cosa. El voler és una altra cosa. Ja, però vostè ha dit que no, que jo aquí he dit que aquells papers que tenia que ratificar... No ho han de ratificar els acords que ple d'aquí. No s'està gravant, no s'està gravant. Bueno, jo li dic al secretari, és precisament qui m'ho ha dit, i m'ha dit, no, és que això si no està ratificat per part d'ells o aprovat, o que ho reben i ho estan conformes, si ells no donen el conforme, nosaltres no ho podem validar. No podem validar aquells acords, nosaltres els hem validat aquí aquells acords perquè va ser per unanimitat, vam aprovar aquella moció, va ser una moció dels acords aquells i els vam aprovar, però això és aquí a Valdoreig. Sant Cugat no té per què ratificar cap acord de ple nostre si no vol, no tenen l'obligació de ratificar. Una altra cosa és que nosaltres hi demanem que ho facin, però no és així. Sí, tot el que vulgui. Sí, i tant, i tant. Cap problema. Senyor Sant Martí. Perdona. Ara. Gràcies, senyor president. Un parell de qüestions molt ràpides. A veure, relacionades els dos amb l'Avinguda Baixador. Jo no sé quin tipus de comunicacions tenen vostès amb l'Ajuntament de Sant Cugat, què és el que es cartegen i quines recepcions hi ha entre uns documents i altres, o correus electrònics o trucades telefòniques.
A mi em consta que hi ha una carta signada per l'alcaldessa de Sant Cugat del 16 de maig del 2022, això és molt recent, avui som dia 19, dirigida al president de l'AMD, en el que se li exposa sobretot el desenvolupament basat en la informació jurídica sobre els projectes d'urbanització i d'obres ordinàries, qui és el competent. I en aquest aspecte diu clarament, i se li diu a vostè, que consideren que la tramitació i execució del projecte d'urbanització de l'Avinguda Baixador és competència de l'AMD de Valldoreix, d'acord amb el que disposen el conveni de competències que hi ha entre dues administracions i el text reforç de la llei municipal del règim local de Catalunya. I també diu, concloent a la carta, que l'Ajuntament és conscient del cost de l'execució del projecte i de la dificultat de la seva gestió. I per això, continuant amb la col·laboració que varen iniciar amb la redacció del projecte d'urbanització que us vàrem lliurar al novembre del 2020, us oferim continuar col·laborant, així com la possibilitat de subscriure un conveni d'encàrrec de gestió. Suposo que aquest conveni encara s'ha de tractar, s'ha de comentar, perquè com que la carta és tan recent, no hi ha hagut temps de fer cap tipus de conveni d'encàrrec de gestió. Si més no, això és un comunicat recent, últim, que suposo que vostè, senyor Puig, en tindrà coneixement, encara que sigui recent. I en quant a les llicències, no és que n'hi hagi moltes, n'hi ha alguna, però hi ha una llicència atorgada a l'Avinguda de Baixador el 30 de juliol de 2018 en què no es posa cap obstacle i es concedeix sense cap problema la llicència d'obra de construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat i piscina. Aquesta diferència de tracte entre les llicències denegades i alguna que altra atorgada. Quins són els motius i per què uns sí i altres no. Jo crec que és això el que volen escoltar els veïns del Avinguda de Baixador que estan aquí presents, entre altres coses. I això el que m'agradaria que vostè els respongués. Gràcies. D'entrada és un document sense cap tipus de valor, perquè és un document no oficial, és com una carta, com si jo li faig una nota i li passo a vostè. Això en paraules del nostre secretari. Que una carta com aquesta no té una validesa perquè no té un rigor, diguem, de document. En quant al que diu a la carta, diu això, com pot dir altres coses, clar, però també hi havia remès abans. El que digui això no vol dir que tingui raó. Ja està. Llavors, en el seu moment, ja parlarem del tema. De moment nosaltres no hem dit res, però vull dir, aquesta carta no pertoca o no procedeix a haver-la fet com s'ha fet. Això és una qüestió tècnica total, per tant jo la desconec. El secretari ha sigut que dir aquesta carta no es pot presentar una carta així. Paraules del secretari. I l'altre que m'havia dit era les llicències. Les llicències estem amb el problema de que si no tenen uns certs requisits les parcel·les, el tècnic pot dir que no es poden urbanitzar encara perquè falten una sèrie de requisits. Si algunes s'han donat, d'altres s'han donat, les desconec, hauria de fer una relació de totes i a veure que ens ho expliqués ell. Si vostè les té, aquestes també, les relacions de les que han sigut i no han sigut, doncs me les pa... Doncs aquesta relació vostè me la passa, agafem el tècnic i convoquem una reunió. Hauríem d'anar acabant l'audiència pública i el senyor Marginet també té dret a dir la seva, però sisplau que sigui breu perquè tenim el secretari aquí esperant també per començar el ple. Doncs va, Jaume i Ferran, ràpid, gràcies. Gràcies, senyor president. Bé, el que no es pot dir és que no hi ha comunicació. Li donarà una credibilitat o validesa o veracitat al que rep de comunicacions d'altres, perquè hi ha comunicació i últimament hi ha hagut aquesta, s'ha de reconèixer i s'ha de ser objectiu. I en quant a la llicència, em sembla que fa 4 o 5 plens que en el torn de pregs i preguntes li menciono els decrets i els expedients de les llicències atorgades a l'Avinguda de Baixador i vostè encara és hora que em contesti. Jo li vaig passar a la secretària, avui m'ha dit que ja li havia comunicat a vostè. L'única comunicació que he rebut és un correu electrònic
és un correu electrònic en el que diu quins expedients són i que me'n vaig a l'expedient per veure què és allà on hi ha el contingut de la resposta. Quan jo és una pregunta que li he fet a vostè i vostè no m'ha contestat mai. Li agrairia que vostè mirés l'expedient d'aquests decrets i em contestés en públic en els plens corresponents en el que jo li he demanat, perquè consti en acte i sapiguem exactament què és el que vostè pensa sobre aquests expedients en el que s'ha concedit llicència i a d'altres no. I això és el que vull que vostè em respongui, no el tècnic de l'administració, perquè que el tècnic em digui que l'expedient tal és de construcció d'un habitatge i té el decret tal, sense dir-me res del contingut del mateix, és com si no em digués res. Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda a tothom. Jo seré molt breu. No vull prolongar més aquest debat perquè entenc que podríem estar-hi tota la tarda i caldria fer-ho poder algun dia. En qualsevol cas, dir una cosa, per exemple, un exemple que potser és aclaridor i us pot donar pistes de què podríeu fer si volguéssiu. Farà uns mesos, l'AMD de l'Estartit, el seu president, se'n va anar al ple de l'Ajuntament de Torroella de Montgrí, prenent les seves atribucions com a president i la potestat que té per portar un punt a l'ordre del dia del ple municipal, i va presentar una queixa, una proposició, el que fora, reclamant uns diners que l'AMD de l'Estartit no rebia i que entenia que havia de rebre. Quan el senyor president diu que no pot fer res més que les cartes, evidentment no diré ni que sí ni que no, perquè no veig el que fa, perquè també quan fa vostè les seccions de govern no ens explica masses coses també del que fa. Però en qualsevol cas sí que té aquesta potestat i entenc que sí que es podria coordinar amb vostès i vostè hauria de defensar, quan hi ha una reivindicació tan potent, defensar i saber explicar i clarificar davant del ple de l'Ajuntament de Sant Cugat aviam què està passant, perquè fent els veïns d'un ple a l'altre entenc que ha de ser del tot innecessari. Dit això, senyor Orteu, em solidaritzo amb vostès, evidentment el tema del Montmany és greu, i apuntaria, senyor president, que transmetés a la Junta de Seguretat que no només està passant això, sinó que a l'estació de Valldoreix també s'està venent droga i tenim l'Arnau Cadell al costat i és una cosa que ens inquieta a totes i a tots. Ja està, tanco el tema, gràcies. D'acord, gràcies senyor Margineda. Acabem l'audiència pública i comencem el ple en 2 minuts. Gràcies.